Mallorca és una terra de paisatges extraordinaris. N'hi ha tants, tan diferents i tan rics que fa impossible decidir-se per un en concret. Tots ells expressen la nostra manera de ser. Des del pla fins a la muntanya hi trobam la petjada de les diferents cultures que han habitat la nostra terra i que han forjat amb el pas del temps el que som ara. El paisatge, però, és també llengua i cultura. La nostra llengua i cultura catalana que s'expressa a través dels topònims, que donen forma i sentit a tot allò que ens envolta. Especialment si mirem cap a la Serra de Tramuntana. Noms que ens ajuden a distingir, per exemple, el Galatzó de s'Esclot de Galatzó, el Puig Major de Sant Torrella, del Puig Major també de Massanella, però un poc més petit, que ens ajuden a precisar a quin Puig Caragolens ens referim, si el del Guix o el de Femenia. En qualsevol cas, el paisatge és l'estandard de la nostra manera de ser com a poble i del respecte que professam cap a l'entorn natural. Per tot això, Mallorca m'agrada.